Us tornem a saludar des del Pla de Masella, amb moltíssimes ganes de tornar-nos a calçar els esquís i de poder rebre-us a totes i a tots. Després d'una temporada molt complicada, marcada per la pandèmia i per les restriccions de mobilitat, ens acostem ara a un hivern que desitgem i que estem convençuts que serà molt millor. Obrirem el primer dia de novembre que les condicions de la neu ens ho permetin i això vol dir que en menys de 2 mesos ja estarem esquiant o surfejant. I com que això ja s'acosta, us volem dir que a partir d'ara mateix ja podeu tramitar els vostres abonaments de temporada. Podeu fer-ho aquí, a les oficines de Masella, de dilluns a divendres, o bé de forma molt més ràpida i còmoda a través de la nostra web. Podeu veure, estrenem nova pàgina web, amb una presència importantíssima de la compra online. Atenció, perquè aquesta temporada, a banda de forfers de temporada i de dia, podreu adquirir molts més productes i serveis de Masella. Mitjançant la nostra web podreu reservar una classe, llogar el material, reservar el guardaesquís i quan arribeu a Masella no haureu de fer ni una cua. Una darrera cosa, si conserveu el forfer de temporada de l'any passat, podeu recarregar el mateix suport quan feu la compra online. Només haureu de teclejar aquest codi que hi ha a la part posterior del forfer i així, quan arribeu a Masella, ja podreu anar directe cap als remolcadors. Tenim moltíssimes ganes que aquesta temporada sigui increïble i ens estem preparant a consciència. Però no podem oblidar un detall. Després d'una primera nevada que ens ha sorprès a tots aquesta setmana, tenim ganes de saber què passarà a partir d'ara, meteorològicament parlant. Eloi, hola i ben tornat al Masella Televisió. Moltes gràcies, Anna. Doncs sí, content de ser aquí una altra vegada amb vosaltres, amb tot a punt ja per començar la temporada. Ja sé que tot just arrenquem el mes d'octubre i que falten molts dies, però ens pots avançar una mica com pinta aquesta tardor? Començarà a fer fred aviat? Ai, la veritat és que és la pregunta que ens fem tots en aquesta època de l'any i és de difícil resposta. Però mira, a vegades observant la natura podem tenir alguna pista. Avui he baixat aquí a una riera del Vallès per ensenyar-vos com tenim les canyes, concretament el plomall de les canyes. Diuen que si en aquesta època de l'any els plomalls són llargs, és un senyal d'un hivern fred, rigorós, amb nevades. Aquí tenim més canyes i més plomalls, vosaltres mateixos podeu jutjar. Bé, sigui com sigui, insisteixo, això és el que diu la saviesa popular. I el que diu la ciència, els models estacionals ens indiquen que al novembre i al desembre hauríem de tenir més precipitació de l'habitual en tot l'arc mediterrani de la península ibèrica. I a més, aquests models també diuen que al novembre tindríem unes temperatures molt semblants a les que toca per l'època de l'any. Per tant, les poques coses que sabem en aquests moments és que les condicions serien bastant favorables perquè a partir del novembre arribin algunes borrasques aquí al Mediterrani i, si tot va bé, ens deixin nevades ja al Pirineu Oriental. Esperem que sigui així i que puguin començar la temporada ben aviat. Moltes gràcies, Eloi, i moltes gràcies a vosaltres. Ho deixem aquí, però tornarem ben aviat i amb moltes novetats.